Comencem explicant-vos què és una ecografia fetal. L'ecografia és una prova diagnòstica clau durant l'embaràs, ja que permet comprovar la salut i el benestar del futur nadó. És una exploració totalment segura per la mare i el nadó, ja que no usa radiacions, sinó ones sonores d'alta freqüència, anomenades ultrasons. Aquestes ones es produeixen a través d'una màquina, que és l'ecògraf, que consisteix que té tres parts, el transductor, l'ordinador i la pantalla. A través del transductor és quan es produeixen aquestes ones sonores d'alta freqüència. Aquestes ones passen a través del cos, reboten amb els òrgans i el seu eco produeix una imatge a través de la conversió que fa l'ordinador, com aquí podeu veure amb el monitor la imatge d'aquest perfil. Els ultrasons tenen la particularitat de que necessiten l'aigua per poder travessar i tornar aquest eco. Per això, aquelles estructures o òrgans que estan dins de l'aigua es veuen molt bé. En canvi, les estructures òssees, al ser estructures dures, no travessen les ones sonores i donen una imatge d'aquest color més blanc i l'aigua d'aquest color més negre. El contrast entre aquestes dues imatges en genera el perfil. Com es fa una ecografia fetal? Les màquines de les ecografies poden fer ecografies en dues dimensions o en tres dimensions. La que fem servir en diagnòstic prenatal, bàsicament, és l'ecografia 2D, en dues dimensions. L'ecografia 2D, les imatges que dona són en temps real, en moviment, però són planes i en blanc i negre. Els tests que utilitzem per les ecografies són els tres plans de l'espai. El pla en transvers, el pla sagital i el pla coronal, que és el que menys utilitzem. Aquest tipus d'ecografia és la que en diagnòstic prenatal ens permet estudiar les estructures fetals. Les altres ecografies en tres dimensions, que veiem aquí que hi ha un volum en la imatge, o en quatre dimensions, que és aquella imatge en tres dimensions, però que a més hi ha moviment en temps real, són ecografies que habitualment es fan en centres privats i el que donen són imatges per tenir un record, la família, la parella o petits clips de vídeo, però que no superen la prova que hem estat parlant fins ara, que és l'ecografia 2D, que és l'ecografia en dues dimensions. Aquesta part emocional de l'ecografia 3D, intentem que el nostre centre que també es pugui tenir amb l'ecografia 2D. Per això, en l'espai que tenim d'ecografies, tenim un monitor a la paret en la qual la mare i el seu acompanyant segueix tota l'ecografia. A més, quan acabem de l'estudi del diagnòstic prenatal, comuniquem el sexe del nadó i fem talls coneixibles per la família, com poden ser el perfil fetal, les mans, els peus, que els donem també perquè tinguin un record d'aquest moment, d'aquesta prova. Les màquines d'ecografia tenen, les que usem durant l'embaràs, tenen dues possibilitats d'accés al bebè. Una és la sonda abdominal i l'altra és la sonda vaginal. La sonda abdominal la col·locarem, com el seu nom indica, a sobre de l'abdomen de la mare. Prèviament hem posat un gel perquè els ultrasons puguin travessar bé a través d'aquest gel, que no hi hagi bombolles d'aire i puguem tenir una bona imatge del nadó. I la via transvaginal, que la posarem en una funda estèril de làtex. Per això és important referir si existeix algun tipus d'al·lèrgia al làtex, doncs per canviar aquest tipus de protecció que posem sobre la sonda. Tant una sonda com l'altra són sondes que no produeixen gaire molèstia, potser la vaginal sí, però són cuidadoses, i són proves que ens donen molta informació, inclús a vegades les hem de combinar per fer l'estudi complet. Per la preparació, en principi, no caldria cap tipus de preparació per la prova, però sí que és veritat que el fet que la mare 24 hores abans recomanem no es posi cremes, olis,
qualsevol tipus de, sobre la pell de l'abdomen, qualsevol tipus de preparat d'aquest tipus, per el que hem explicat abans de millorar la imatge ecogràfica, la transmissió dels ultrasons. Just abans de la prova, moltes vegades també fem orina per facilitar la prova. La sensibilitat de la prova pot estar disminuïda per la mala transmissió dels ultrasons. Com podem millorar? Doncs el que hem dit abans, sense, no ens posem cremes, no ens posem olis abans de les ecografies, però també és veritat que la posició fetal ens pot dificultar la visió, la quantitat de líquid amniòtic o el greix de la mare. Per això moltes vegades, bueno, algunes vegades, no moltes, sí que hem de repetir la prova per completar l'estudi perquè tenim aquesta dificultat en la transmissió dels ultrasons. Al llarg de l'embaràs, habitualment el que fem són 3 ecografies. Arribem a la part final de la prova en la qual comuniquem els resultats. Per nosaltres, el fetus és el nostre pacient i com a tal fem un diagnòstic dels petits problemes que pugui tenir al llarg de la gestació aquest nadó. Habitualment aquests problemes són lleus, a vegades són marcadors d'alteracions cromosòmiques, a vegades són variants de la normalitat, però sí que és veritat que desafortunadament en un petit percentatge dels casos aquest nadó presentarà senyals de malformacions greus que comprometran la seva supervivència i la seva qualitat de vida al néixer. I és en aquests casos on l'equip assessorarà els pares o a la mare per buscar solucions. Bueno, bona tarda. Jo sóc la doctora Raquel Cera, formo part de l'equip del diagnòstic prenatal d'aquí de l'Estor de Mataró. I bueno, jo m'encarregaré una miqueta d'explicar-vos el que podem veure i el que fem amb una ecografia de primer trimestre. En primer de tot, moltes vegades l'ecografia de primer trimestre és la primera possibilitat que teniu tots vosaltres de conèixer el vostre futur nadó, no? I la primera pregunta que se'ns fa és en quin moment de la gestació us farem aquesta ecografia. Doncs, de forma idònia, aquesta ecografia la realitzem habitualment al voltant de la setmana 12 de gestació. Des de la setmana 11 amb 3 dies fins la setmana 13 amb 6 aproximadament és el rang d'edat gestacional per realitzar aquesta exploració i el motiu us l'explicaré una miqueta ara després amb tota l'exposició. Hem de buscar tota una sèrie de marcadors que fora d'aquestes setmanes ja no podem anar a buscar, no tenen sentit buscar-los. Vale? En alguns casos excepcionals, si hi ha hagut hi ha un risc incrementat en aquesta gestació per algun motiu, es pot avançar la prova abans de les 12 setmanes de gestació de cara a veure si és una gestació evolutiva o viable, per exemple, en casos de dones que han tingut molts avortaments previs de repetició. Val? Però habitualment, la primera vegada que tindreu contacte amb el vostre nadó és amb aquesta ecografia de les 12 setmanes. Què veiem en aquell moment? Doncs, com bé dèiem, com és el primer contacte amb el vostre nadó, el primer que anem a veure és que aquesta gestació estigui bé, que sigui una gestació evolutiva, que tinguem un cor, que malauradament amb aquest vídeo no se sent a l'àudio, però es veu com hi ha un batec cardíac que és senyal que és una gestació que és viable, que és evolutiva. Això és el primer que anirem a buscar. Després, una altra cosa que buscarem en aquesta primera ecografia és si hi ha un bebè, o a vegades, com en aquest cas d'aquesta exploració, ens trobem la sorpresa que tenim dos fetus, o inclús, de forma menys habitual, tres o més. Això, com podeu veure, és una gestació gemel·lar, amb dos bebès, un al pis de dalt i l'altre aquí en el pis de baix. En aquests casos, en els casos de gestacions gemel·lars, aquesta primera ecografia també ens serveix molt de cara a veure si són gestacions gemel·lars que tenen una mateixa placenta o que tenen dues placentes diferents. I això és una informació molt, molt important en aquests casos de cara a valorar el risc d'aquesta gestació gemel·lar. Vale? Això també, el valorar si és una o dues placentes en gestacions gemel·lars, ho realitzem en aquesta primera ecografia. Un cop sabem que és una gestació que és evolutiva, que tenim un o més fetus en aquesta gestació, l'altra cosa que anem a fer i que és molt important és veure de quantes setmanes de gestació estem exactament. Això
Per consens, la mesura que s'utilitza és la mesura des del crani fins a les natges, el CRL o LCC. Les sigles poden ser diferents, però per consens, el millor moment per datar la gestació és ara, al voltant de la setmana 12, i la mida que ens serveix de forma més real per veure quina edat gestacional tenim és aquesta mida que utilitzem. Llavors, és molt fàcil que després d'aquesta ecografia se us canvi la data de l'última regla. I això, el motiu és per aquesta datació. Us faré una explicació que dono que s'entén bastant bé. Jo puc tindre dues embarassades que totes dues tenen una mateixa data d'última menstruació, però quan anem a fer aquesta ecografia ens trobem bebès amb mides absolutament diferents. I és perquè nosaltres sabem quan ha sigut l'última menstruació, però no sabem quan aquesta dona ha fet la seva ovulació i quan s'ha produït la fecundació. Per tant, com que hi ha diferències amb les ovulacions de cada dona, amb aquesta ecografia sabem exactament o podem datar més exactament quan s'ha produït aquesta fecundació. Per tant, si veniu a fer l'ecografia del primer trimestre i se us fa un canvi d'última regla, és per aquest motiu, perquè fem una correcció ovulatòria. Altres mides que agafem al bebè en aquesta primera ecografia són, per exemple, la mida del cap, el diàmetre biparietal, d'una banda a l'altra del cap. Aquesta també és informativa de cara a aquesta gestació, però per canviar data d'última regla, per consens la que s'utilitza és la que us deia abans, la mesura de craninatges. Un cop tenim el bebè, veiem que és evolutiu, hem datat, sabem de quan estem. Una de les coses més importants de l'ecografia de primer trimestre serà anar a buscar una sèrie de marcadors que ens informen sobre el risc que tinc amb aquesta gestació. I en primer trimestre el més potent, el més important, és la translucència nucal o sonolucència nucal, que habitualment abreviem en forma de TN. La TN no és més que un acúmul de líquid que tenen els bebès a nivell de la nuca. El tenen tots els bebès, no és ninguna malformació. El que passa és que aquest acúmul de líquid amb alguns bebès és més marcat que amb els altres. I això, per estudis, s'ha vist que quan està més augmentat, quan és així, pot haver-hi més risc de determinades anomalies. De tal manera que quan ens trobem aquest marcador, aquesta TN molt, molt incrementada, és motiu que ja d'entrada se us ofereixi tota una sèrie d'estudis o possibilitats d'estudiar coses en aquest bebè. Ja sense anar-nos-en ni a buscar tan sols els cribatges o els índexs de risc que després us explicaré. Ja aquest marcador té prou pes com perquè en el moment en què el trobem molt incrementat ja queda justificat la possibilitat d'oferir-vos fer d'entrada una ecografia específica del cor del bebè, ja de forma precoç al voltant de la setmana 14, i d'oferir-vos la possibilitat de fer un estudi genètic. Doncs, perquè veieu la importància que té aquest marcador. Altres marcadors que tenim en el primer trimestre que també veiem en aquestes ecografies. Doncs, per exemple, l'os nasal. Jo sempre faig la broma a les meves ecografies que m'agraden als nens que són molt nàpies. El motiu és perquè aquest marcador és un marcador bo per nosaltres. Vosaltres penseu el perfil d'un nen amb un síndrome de Down. Habitualment aquests nens tenen un os nasal molt petit o no el tenen. Per tant, el fet de veure un os nasal, com en aquest cas d'aquest bebè d'aquesta foto, amb un tamany correcte, per nosaltres és tranquil·litzador en referència de síndrome de Down, per exemple. Un altre dels marcadors que busquem és aquesta ona de flux característica que anem a buscar a l'abdomen del bebè, que això és existeix en circulació del fetus. La circulació dels bebès o dels fetus és diferent quan estan dins la panxa que quan surten, que canvia absolutament el sistema circulatori. Hi ha uns punts de connexió d'aquesta circulació que són aquest, que un d'ells és aquest que anem a buscar en aquesta ecografia de primer trimestre. Això per si sol també és marcador. Quan veiem unes diferents zones de fluxes, ens pot informar sobre més risc de patir, per exemple, algun problema amb el cor en aquest bebè. Llavors, el fet de trobar aquest marcador positiu, que trobem una ona de flux alterada, també pot ser motiu d'oferir-vos a fer una prova de cor del bebè, una ecocardio del bebè, per mirar-nos millor aquest cor més endavant. Més coses. Com veieu, l'eco de primer trimestre sembla que no, però hi ha molta cosa a treure'n d'informació. Aprofitem, tot i que és un bebè molt, molt petit encara, penseu que estem parlant de bebès que tenen un tamany del voltant de 6-7 centímetres,
però nosaltres tenim unes màquines que, bueno, afortunadament, ens donen la possibilitat de fer molt de zoom, de fer molt d'ampliació, i cada cop podem treure més rendiment en aquesta ecografia i més informació. Llavors, comencem ja a intentar fer un petit repàs de tota la seva morfologia, de tots els seus òrgans, i ja podem començar a descartar doncs, coses o malformacions greus. Aquí tenim un exemple de coses que podem valorar a nivell de l'anatomia o dels òrgans d'aquest bebè de forma precoç. Per exemple, podem veure que el cap està ben format, que tenen els ossos, que té els ossos del crani ben configurats, que hi ha dos hemisferis cerebrals. Podem veure i estudiar les extremitats, tant les superiors com les inferiors. Podem fer ja una primera aproximació del cor. Podem veure que aquest cor té quatre cambres i intentar, ajudats pel Doppler color, que són aquests colorins que apareixen a vegades a les ecografies, doncs veure quines direccions tenen els fluxos de sang dins aquest cor. Podem veure òrgans com l'estómac, per exemple, que com us deia abans la Tere, com que és una cavitat que s'omple amb líquid, la veiem com un forat negre a l'abdomen del vostre bebè. Podem veure com s'insereix el cordó dins la panxa, que no hi hagi cap herniació gran. Podem valorar o fer una primera valoració de tota la columna, les extremitats inferiors. I finalment, la pregunta que ens feu moltes vegades, ja el sexe el podem veure amb aquesta ecografia? Doncs bé, el sexe en aquesta ecografia és molt precoç. Sí que és cert que a vegades ens donen pistes i ens aventurem a donar-vos una informació de sexe. Però ho habitual o normal és que el sexe no us el donem en aquesta primera exploració. El motiu és que en aquestes setmanes de gestació les nenes tenen un clítoris molt hipertròfic, molt gran, i els nens un penis petit, els testes encara no han baixat a la bossa escrotal. I això fa que el sexe moltes vegades no s'acabi de definir bé. D'aquesta manera, són molt fàcils els errors en el diagnòstic del sexe de forma precoç a les 12 setmanes. Per tant, de forma majoritària, veureu que la primera eco d'embaràs moltes vegades no se us dirà el sexe perquè ens estimem ser conservadors i dir-ho quan ho veiem realment de forma segura al voltant de l'ecografia de la setmana 20. Aquí tenim un exemple d'una imatge d'una ecografia amb un tall més longitudinal, no com us deia abans la Tere, que teníem diferents formes d'explorar, amb talls transversals, que eren els que veiem abans, que eren com llesques a nivell del bebè. Aquí tenim un bebè que s'estava bellugant, que s'estava movent el culete. Vale. I després, un cop hem valorat el bebè, hem vist de quant temps estem, hem vist els marcadors aquests importants, hem vist el que hem pogut de la seva anatomia, el màxim que hem pogut de la seva anatomia. Una altra cosa que hem d'anar a veure doncs, és la placenta i el líquid amniòtic i, a més, el coll de l'úter, sempre que puguem fer un accés per via vaginal. Vale? Per tant, moltes vegades veieu que aquesta eco de primària o habitualment comencem a fer-la per via abdominal, perquè per la mesura del plec nucal és la forma òptima de fer-ho, sí que ens serveix molt la possibilitat de poder accedir també complementàriament, en alguns casos, per via vaginal. Perquè hi ha estructures com el coll de l'úter, per exemple, que el podem veure millor per via vaginal. Una altra cosa que valorem habitualment per via vaginal és aquestes artèries, que són les artèries uterines. Fem un estudi d'aquestes artèries. El motiu de fer aquest estudi és per un dels cribatges que després us explicaré. Que és el cribatge de preeclàmpsia. Les artèries uterines són les artèries que porten la sang cap a la matriu i indirectament cap a la placenta. Veiem com reaccionen, com han reaccionat aquestes artèries en el moment de l'embaràs, com se van obrint, pot ser predictor de si pot haver-hi més endavant algun problema de tipus hipertensió o de retards de creixement. Per això ens les comencem a mirar ja des de ben principi, des de la primera ecografia de l'embaràs, a veure com han anat obrint-se o reaccionant a l'embaràs. Vale, un cop hem acabat l'ecografia, fins ara tot ha sigut doncs, amb el metge fent l'exploració, amb la pacient estirada i observant tota aquesta informació del bebè i de les coses que envolten el bebè. Un cop acabem això, en l'eco de primer trimestre hi ha una altra part de la visita que és la de fer tota una sèrie de càlculs de riscos. Un dels primers càlculs de riscos que fem és el càlcul de risc de síndrome de Down. Val? Com deia abans, aquí torna a sortir aquest amic nostre que parlava, que és aquest marcador més important, que és el marcador de l'ATN o del plec nucal.
que és un dels marcadors que s'utilitza per a realitzar aquest càlcul de risc. Juntament amb l'ATN i amb els resultats de l'extracció, que la majoria de vegades heu fet en les setmanes prèvies a l'ecografia, tenim una calculadora on posem totes aquestes dades i ens dona un resultat de risc per a aquesta gestació sobre síndrome de Down. Aquest risc habitualment s'expressa en forma de coeficients. Ens diu, doncs, aquesta gestant té un risc de 1 entre 1.000 o un risc de 1 entre 10. Perquè tingueu la informació, el punt de tall per considerar risc alt o risc baix està en 1 partit 250. Per tant, tots els riscos superiors en aquest punt de tall, un risc 1-10, un risc 1-100, considerem un risc alt per síndrome de Down, i és motiu d'oferir-vos algun estudi addicional. És motiu d'oferir-vos una seguretat, un estudi de seguretat. Què se'ns proposarà? Si malauradament veniu en aquesta visita, fem el càlcul de risc i ens surt un risc alt. Mireu, nosaltres actualment us podem proposar dues possibilitats, dues proves. D'entrada, tenim una primera possibilitat, que és fer un estudi invasiu. Es diu invasiu per què? Perquè aquest estudi el que fem és anar a buscar una petita mostra de dins de l'hàbitat del bebè. És un estudi que té un mínim risc pel fet de ser invasiu. De fet, en el fet que entrem a l'hàbitat ja generem un petit risc, però l'avantatge que té aquest estudi és que és un estudi de seguretat, perquè el que anem a buscar és una mostra cel·lular del bebè, una mostra de les cèl·lules del bebè, ho portem al laboratori i fem un estudi dels cromosomes, amb el qual nosaltres sabem amb seguretat si aquest bebè té o no un síndrome de Down, i a més, a part del síndrome de Down, ens informa de tot el seu mapa cromosòmic. Són molts altres cromosomes que estan inclosos en aquest estudi. Val? Aleshores, aquesta seria una possibilitat, si us surt un risc alt, a realitzar una biòpsia de vellositat corial, que és un estudi que es fa de forma precoç entre les 11 i 14 setmanes, i consisteix en entrar una pinça molt fineta que agafa una petita mostra de darrere de placenta i amb aquesta mostra es porta al laboratori i es pot fer un estudi complet del seu cariotip. Una altra possibilitat que se us dona és la de que feu un estudi de DNA fetal. El DNA fetal, a diferència de la biòpsia de Cori, no té risc de cara a l'embaràs. ¿Vale? És una prova no invasiva. En aquest cas, el que fem és que fem una extracció de sang a la mare, una nova extracció de sang a la mare. Se sap que a nivell del torrent circulatori de la sang de la mare hi ha fragments de DNA que provenen del fetus, hi ha petites parts de DNA del fetus. Llavors, es va buscar aquests fragments de DNA i anem a buscar informació referent sobre si hi ha risc de trisomia o no en aquests fragments de DNA fetal. Aquesta prova, l'avantatge que té és que no és invasible, que no té cap risc per l'embaràs, així com la biòpsia de Cori sí que la tenia. El problema que té o el hàndicap que té és que no es considera una prova diagnòstica. No deixa de ser una prova de cribatge com la que havíem realitzat abans. L'únic és que aquest cribatge és més segur, és més sensible. El cribatge convencional, el primer pas que hem fet, té una taxa de detecció del voltant del 90%. En canvi, amb un test de DNA fetal, tenim una taxa de detecció del 99% per síndrome de Down. Això què vol dir? Que si jo tinc un cribatge del risc i es trio fer de forma conservadora un DNA fetal i en surt risc baix, l'altre me n'haig d'oblidar, perquè aquesta és molt més potent que la prova que hem fet abans. ¿Vale? Per tant, aquí s'acaba l'estudi. Ens podem quedar tranquils que aquest bebé és molt, molt poc possible que tingui una trisomia 21 o un síndrome de Down. El problema o el hàndicap que té aquesta prova és que no es considera una prova diagnòstica. Per tant, si tot està bé, perfecte, perquè ja ens quedem aquí, però si malauradament fem un test de DNA fetal i també ens surt un risc alt amb el test de DNA fetal, doncs, segurament haurem d'acabar fent una amniocentesi si volem confirmar aquest diagnòstic. ¿Vale? No podem quedar-nos només amb el test de risc de DNA fetal i amb això sol anar a sol·licitar, per exemple, una interrupció legal d'un embaràs perquè no ens ho acceptarien. No es considera una prova diagnòstica. Per confirmar un test de DNA fetal que sigui d'alt risc, haurem d'acabar passant per la prova invasiva o diagnòstica. ¿Vale? I sé que això és confús, és algo molt feixuc. En tot cas, després, si teniu algun dubte, doncs jo estaré encantada d'aclarir-vos-ho.
Finalment, en aquesta primera visita, una altra cosa que ens mirem. La preeclàmpsia. Què és la preeclàmpsia? Molt fàcil. La preeclàmpsia és la hipertensió, la malaltia de la hipertensió que apareix associada a l'embaràs. És una malaltia que habitualment apareix a les parts més finals de la gestació i moltes vegades amb tractament mèdic i es pot intentar controlar. I a vegades no ens queda altra opció que treure el bebè quan estem a la part molt final de la gestació. El que ens preocupa és una forma de preeclàmpsia, que és la que apareix de forma precoç, que són les preeclàmpsies més greus, perquè apareixen en un moment de l'embaràs en què, tot i que posem tractament mèdic, a vegades es fan difícils de poder controlar i poden comportar que haguem de treure, per exemple, un bebè molt prematur, degut a que aquesta hipertensió no es controla. Llavors, això és el motiu pel qual busquem quines són les pacients de més risc de tenir aquest tipus de preeclàmpsia. I actualment, amb l'ECO de primer trimestre, incloem, com us dèiem, l'estudi de les artèries uterines per poder fer un càlcul d'això. Juntament amb aquestes artèries que hem mirat a nivell de l'ECO, la mesura de la pressió arterial de la dona i tota una sèrie de paràmetres de la seva història clínica, també podem elaborar un índex de risc sobre preeclàmpsia. I en els casos en què ens surt un risc alt per preeclàmpsia, està indicat o està estudiat que es beneficien de fer un tractament preventiu amb aspirina a dosis molt baixa, de manera que els estudis ens han demostrat que aquestes dones els hi evitarem en molts casos, com a mínim que facin una preeclàmpsia o una hipertensió de les de forma greu o severa que apareixen en etapes precoces de l'embaràs. Per tant, fem aquest càlcul de risc i si us surt un risc alt, us oferirem la possibilitat d'iniciar aquest tractament preventiu. Dir-vos que no sempre que surt un risc alt vol dir que la dona acabi debutant amb una preeclàmpsia, que aquesta malaltia d'hipertensió. Moltes vegades ens surt un risc alt i finalment no feu cap hipertensió. Però sí que és un embaràs que mimarem més, que estarem més a sobre i que està indicat poder fer aquest tractament preventiu amb aquesta aspirina a dosis baixa. Per la meva part, penso que us he explicat tot. Veieu que és una primera ecografia que és densa, que no només ens dona informació referent a com està el bebè, sinó que ens dona molta informació referent i que ens orienta sobre el risc que tindrà aquest embaràs. Per tant, actualment, quasi, aquesta ecografia és la que ens serveix més per situar-nos de cara a quin seguiment haurem de fer en aquesta mare al llarg de tot el seu embaràs. Ara us deixo amb la doctora Takeuchi, que us explicareu del segon trimestre. Hola, bona tarda a tothom. Jo us parlaré de l'ecografia del segon trimestre. Començarem amb aquesta pregunta, no? Quan em faran aquesta ecografia? Doncs, aproximadament fem l'ecografia del segon trimestre cap al cinquè mes d'embaràs, que és al voltant de les 20-22 setmanes. ¿Vale? S'ha vist que fins a aquest moment no es pot estudiar encara els òrgans perquè o encara no estan formats correctament per visualitzar-los o són tan petits que no ens permetria fer un correcte estudi per descartar que estigui tot correcte. Recordem que l'ECO de segon trimestre és principalment via abdominal. Utilitzem la sonda abdominal amb el gel que us ha explicat la doctora Gómez. Per tant, recordar, tal com us ha dit, no posar cremes ni la nit anterior ni el dia de l'ecografia per ajudar a la visualització. En el nostre centre i en molts llocs us entreguen un consentiment ecogràfic quan veniu a fer l'ecografia al segon trimestre. Aquí us posem un exemple, aquest és el que utilitzem nosaltres a la Metropolitana Nord, i us explica bàsicament què és el que es pot veure en l'ecografia, què és el que no es pot veure. Bàsicament el que us explica és que l'ecografia és un estudi anatòmic, morfològic. Podem veure que el bebè té les dues mans, que el cap està ben format, que el cor, la columna, però hi ha coses que no podrà detectar. No podrem detectar un autisme, per exemple, o un retras psicomotor. Hi ha coses que estem encara limitats, encara que estiguem en el segle XXI. Llavors, tampoc podrà detectar algunes anomalies que apareixen de forma més tardana, cap al tercer trimestre o en etapes més avançades de l'embaràs. Podrem detectar les que es presenten en el cinquè mes.
Bueno, veiem aquí que he dividit una miqueta l'exploració del segon trimestre en quatre grans blocs. És una ecografia també complexa, on mirem moltes coses i ho intentaré resumir perquè us feu una idea i no sigui molt pesat. Començarem pel primer bloc, que és la placenta, el cordó umbilical i el líquid amniòtic. Aquestes estructures només estan presents durant l'embaràs. Veiem aquí una imatge que ho dibuixa molt bé. La placenta seria aquesta estructura. Hi ha una cara que diem materna i una cara que és fetal. Ja és una estructura on s'insereix el cordó umbilical i per l'altre costat s'enganxa la matriu. Quina funció té aquest òrgan? Doncs aquest òrgan, bàsicament, la seva funció és nutrir, aportar tots els nutrients en el nostre fetus i també oxigenar la sang. Ja sabeu que el bebè dintre de la panxa no pot respirar perquè els seus pulmons encara estan humits i tampoc pot ingerir de la forma habitual que nosaltres coneixem i, per tant, ens serveix de nutrició i d'oxigenació. I una altra cosa molt important que mirem també és la quantitat de líquid amniòtic. El líquid amniòtic està fabricat pel propi fetus i és necessari tenir una quantitat normal perquè pugui desenvolupar-se correctament. Després, un altre bloc que mirem és tota l'anatomia fetal. Tots els òrgans que nosaltres coneixem d'adults, doncs, es poden visualitzar en aquesta etapa, però, evidentment, és un ésser en formació, encara són òrgans molt immadurs i en desenvolupament. Anirem veient una miqueta totes les parts que anem veient. Per exemple, aquí veiem unes imatges de l'ecografia, són talls transversos del cap. Això és un cap fetal. Ens fixem molt en la forma que té, que tingui una forma normal, que el tamany també sigui un tamany correcte. I dintre del cap veiem estructures cerebrals. Veurem que medim algunes estructures que són importants. Per exemple, aquí, aquesta forma de buit, doncs és la part de darrere del cervell, que es diu cerebel, i és molt important perquè regula l'equilibri. És un exemple perquè són talls molt, molt mèdics i una miqueta difícils d'entendre, però de forma general, doncs, valorem doncs, que el cap tingui una forma normal, un tamany normal i també totes les estructures cerebrals del cervell. Què més? Doncs també mirem la cara. El perfil és molt important, ens dona molta informació. Aquí veiem a la primera foto un perfil doncs, que és aparentment normal. No? Mirem doncs, que tingui aquest os nasal, que us explicava la doctora Cera, i també doncs, la mandíbula, que no ens cridi l'atenció, que sigui normal, que no estigui cap enrere, o sigui petita. També mirem que tingui els dos ulls, les dues òrbites, i també aquest tall que molts cops us expliquem. Mireu la boqueta, veieu la boqueta i el nas, que costa d'entendre, doncs és aquest. Veieu el nas amb les puntetes de les dues narius i el llavi. I aquest tall és molt important per descartar el que s'anomena llavi fes o llavi leporí. En aquest tall és on podem descartar ja el llavi leporí. Aquí veiem el mateix, però és amb una imatge en viu, bueno, en un vídeo, més aviat. I veiem doncs, aquí els dos ulls, la boca amb la punta del nas. Però sobretot, doncs, encara que per vosaltres doncs és molt bonic perquè és el moment en què enteneu més la cara i el perfil del vostre fetus, per nosaltres ens dona molta informació. Una altra part que mirem és la part de la panxa. L'abdomen, mirem com s'insereix el cordó umbilical que connecta la placenta amb el malic del fetus i també hem de mirar que sigui una inserció correcta. També podem veure la panxa amb l'estómac. Això ens dona la informació de veure l'estómac ple, que és aquesta taca negra dintre de la panxa, doncs ens informa doncs, que és un bebè que pot tragar correctament el líquid. I això doncs, ja descarta moltes anomalies. També podem veure que els intestins estiguin correctes, el fetge. I una altra part molt important, els ronyons i tota la via urinària del fetus. Aquí la primera imatge costa molt de veure ronyons. Jo vaig trigar moltíssim temps a entendre quan m'explicaven durant la residència, doncs mira, això són els ronyons. Doncs bueno, hi ha coses que són difícils de visualitzar, però aquí veiem aquestes boles, que són els ronyonets, però bueno, costa d'entendre. Els ronyons fabriquen ja orina que va parar a través dels urèters a la bufeta de l'orina.
L'hem de veure plena perquè això ens indica doncs, que estan funcionant correctament els ronyons. Aquí veiem en el vídeo aquesta taca negra a la zona de la pelvis, és la bufeta de l'orina. Vale, llavors, aquesta orina on va parar? Doncs els bebès fan pipi i va anar a la bossa amniòtica i es va acumulant en forma de líquid amniòtic. D'acord? Una altra part que mirem són les extremitats. Que sempre ens pregunteu, doncs, té 5 dits? Doncs, bueno, a les extremitats superiors, a les mans, sí que és molt important veure doncs, que està ben correctament formada. Intentem que obri alguna vegada les mans perquè així ens informa que té una bona mobilitat. I també intentem comptar els 5 dits de la mà. A vegades hi ha nens que en lloc de 5 doncs, en tenen 6 i això ens dona també informació d'algun risc genètic. Per això és molt important visualitzar correctament la mà. No sempre aconseguim que es vegi tan bé com aquest fetus, però mira, aquí vaig tenir sort i vaig poder agafar aquesta imatge. I després, aquí veiem un peu, que també. Intentem mirar, sobretot, la posició dels peus. Veure que no estiguin en una posició girada o mal formats. Que sigui correcta l'alineació del peu amb la cama. I també mirem la columna vertebral. Aquí veiem una foto de tota la columna vertebral que està tota recoberta de pell. És on descartem el cinquè mes. Podem ja descartar, en principi, l'espina bífida. També mirem els diafragmes que separen l'abdomen i dels pulmons, de la caixa toràcica, i també mirem els pulmons, que encara no estan funcionant com a tal, existeixen i hem de veure que estan correctes. Aquí veiem també un vídeo de l'expressió de la columna. Aquesta és la part del culete, surt la cama, i veiem doncs, que tota la columna vertebral està coberta de pell, els diafragmes i els pulmons. Llavors arribem a una part que estem una mica més d'estona perquè és un òrgan molt complex, que és l'exploració cardíaca. Tot el cor, primer mirem la freqüència cardíaca, que sigui correcta. Normalment, en la vida intrauterina, els fetus tenen una freqüència cardíaca alta, entre 120 i 160, 140, 160. Aquí veiem doncs, que estudiem primer sense colors, veiem l'estructura del cor, que tingui les quatre cavitats, les dues vàlvules que s'obrin correctes, l'aorta, hi ha diverses estructures intracardíaques que anem mirant i és una exploració doncs llarga, la del part del cor. I després posem tota la circulació, veure doncs, que els fluxos són correctes, la direcció dels fluxos. Els colors, doncs, tal com ja hem explicat, no deixa de ser, ens dona informació sobre la direcció. Aquí veiem doncs, també, això es diu doble. Es veu molt bé. I finalment, el moment tan esperat que tothom ens pregunteu al principi de tot si és nen o nena. No? Doncs, bueno, al final també ho hem de mirar, no només per donar-vos l'alegria a vosaltres, sinó perquè a vegades també podem trobar alguna malformació. La primera foto, doncs, veiem aquí més clarament la bossa escrotal amb el penis, i es veu molt bé que és un nen, i és més fàcil que vosaltres ho pugueu entendre. Però també quan és una nena, veiem els llavis, veiem aquestes ratlletes a la zona genital, on podem veure que és una nena. Llavors passaríem a un altre gran bloc. No? Ja hem vist la placenta, el cordó umbilical, el líquid amniòtic, hem repassat tota l'anatomia del fetus i ens quedaria veure també el creixement. Si aquest bebè va creixent normal, des de les 12 setmanes de les 20, ja ha passat molt de temps, i hem de veure que el creixement és correcte. Com podem fer el càlcul del creixement? Actualment, a 5 mesos, ja no podem estirar tot el bebè sencer i mirar la mesura de cap a cul, tal com us ha explicat la doctora Cera, que fèiem en el primer trimestre. Per tant, hem tingut que adaptar-nos a aquesta limitació i fer un càlcul a través de 3 mesures, que a partir del segon trimestre fins al final sempre ho haurem de calcular d'aquesta manera.
fent la mesura del cap, fent la mesura del fèmur i fent la mesura de l'abdomen. I això ens donarà un pes estimat. El pes estimat, evidentment, hi ha un marge, no tots els nens són iguals, ni han de petits, ni han de més grans, però tots han d'estar dintre d'uns límits de la normalitat. Una altra cosa que mirem en el segon trimestre són les artèries uterines de la mare. Ja hem estudiat tot el fetus, però també mirem una part que és materna. Aquí veiem una imatge del nostre úter i veiem que aquestes artèries que baixen al costat de la matriu són les artèries uterines. Ja hem explicat que les artèries uterines durant l'embaràs són més elàstiques perquè el que volem és que aportin un correcte flux sanguini que la vascularització de la placenta sigui correcta. Algunes dones, per diferents factors, ja siguin factors racials, perquè són fumadores, edat, molts factors diferents, fa que aquestes artèries no siguin tan elàstiques, siguin una miqueta resistents. I què passa? Que si són resistents, tenen un major risc de que aquests nens puguin tenir un creixement una miqueta més disminuït. Poden ser, a vegades ens hem trobat doncs, que si aquestes artèries no s'obren correctament, doncs són bebès una mica més petits. I per tant, aquestes artèries ens ajuden en el segon trimestre, depèn de com surtin, ens ajuden a monitoritzar el creixement del fetus. Si surten alterades, doncs haurem de fer un control de creixement en 4 setmanes. I bueno, aquesta altra part és una miqueta complexa, però bueno, dir-vos 4 coses perquè us quedi clar, és que el risc de primer trimestre, que com us ha explicat la doctora, de síndrome de Down, no és un risc que que sigui sempre estable durant tot l'embaràs. A vegades podem trobar en el segon trimestre algunes senyals ecogràfiques que són més freqüents en nens amb síndrome de Down. I això diem marcadors. Val? No es tracta de malformacions, sinó de senyals ecogràfiques que estan de forma més freqüent presents en síndromes de Down. I, per tant, quan ho trobem en alguna expressió, corregim el risc de primer trimestre de síndrome de Down. Què vol dir? Doncs que és una segona oportunitat. Ja ha passat la primera, que és el primer trimestre, i tornem a revisar aquests marcadors i tenim una segona oportunitat per intentar atrapar aquests síndromes de Down que, ja us dic, amb l'ecografia no és la prova per diagnosticar-los, però sí que a vegades ens donen alguna senyal i ens pot ajudar a oferir-vos majors estudis de seguretat en cas de que sigui necessari. Val? A vegades demanem ecografies especials. Doncs què vol dir? A vegades demanem ecografies especials del cor, que es diria ecocardiografia, o ecografies especials del cervell, que s'anomenen neurosonografies. Quan es demanen? Doncs bé, ja sigui perquè algun cop trobem alguna anomalia en el cor o alguna variació de la normalitat, també en el cervell. Llavors, sempre demanem una exploració més detallada. No deixa de ser una ecografia, però molt centrada en el cor i mirem de forma molt més profunda cor i cervell, depèn de quina sigui l'exploració. I ho podem demanar per diversos factors, el que es deia, doncs perquè trobem alteracions en ecografia de segon trimestre, perquè la mare pren alguna medicació doncs, que té major risc d'anomalies cardíaques o anomalies cerebrals, o perquè els propis progenitors o algun fill previ té alguna anomalia que comporta major risc de que es repeteixi a nivell del fetus. Llavors, si hi ha algun factor de risc, doncs sempre estudiem de forma més profunda el cor o el cervell. Però no deixen de ser doncs, proves molt semblants a les que us hem explicat, però molt focalitzades a l'òrgan. Jo crec que ja està, en principi. Sí, us deixo amb la doctora Gómez, que segueix l'ecografia del tercer trimestre. L'últim bloc us parlaré sobre l'ecografia del tercer trimestre. Ja estem en un tercer trimestre tardà, al voltant de la setmana 34. Tenim un nadó que ens pesa ja uns 2,3 quilos, més o menys. També sol mesurar uns 45 centímetres de longitud. La seva pell ja no està tan arruada. De fet, com podeu veure amb el vídeo,
com ja té greix sota la pell, doncs ja li podem veure les galtes, però tal, aquesta ecografia de l'estrès és la que a nivell dels pares, de la mare, és la que menys es pot entendre. Per què? Doncs perquè tot i que ja a nivell de formació doncs ja tenim un nadó pràcticament, el fet de que ocupi ja tot l'espai, el líquid, les bosses de líquid que tenim ja estan molt reduïdes i com hem començat al principi de l'embaràs, principi de la xerrada dient-vos que per poder veure les imatges ecogràfiques és molt important que hi hagi líquid, doncs el fet de tenir aquesta quantitat de líquid, aquestes bosses, aquestes columnes de líquid limitat perquè és l'espai està tot ocupat ja pel nadó, doncs ens fa que aquesta ecografia doncs a nivell d'imatges no sigui tan clarificadora o tan reconeixible les imatges com el primer i el segon trimestre. És un nadó a les 34 setmanes que els seus pulmons ja estan pràcticament madurs i la seva supervivència ja és quasi segurament del 100%. La mare doncs, ja detecta el singlot també, que són aquests moviments ràpids i rítmics que duren uns minuts, i és un moment doncs, de veure que de cara al part doncs, estigui tot bé i fer un repàs de l'anatomia i del seu creixement. Quan la farem? Doncs la farem al voltant de la setmana 34-36. Per què? Doncs perquè és les setmanes que ens estem ja molt a prop del part i ens dona molta informació en quant al creixement i d'altres mesures que farem del nadó. Què es veurà amb aquesta ecografia que fem al voltant de la setmana 34-36? Doncs el primer que mirem sempre amb la sistemàtica de les ecografies és la vitalitat. Ja us hem dit fins ara que és sempre el primer que fem, que és mirar doncs, el batec cardíac. Ens assegurem amb el batec cardíac doncs, la vitalitat de l'embaràs i també mesurem doncs, a vegades la freqüència, el ritme, per doncs, descartar algun tipus de problema en aquest sentit. La segona cosa que mirarem és l'estàtica. Què vol dir l'estàtica? Doncs, com us acabo de comentar, estem en unes setmanes que estem molt a prop del part. Doncs, de cara a planificar aquest part, és important saber la posició que presentarà la pelvis al nadó. La majoria de nadons estaran en la posició que diem cefàlica, que és bàsicament que el cap està a la pelvis de la mare. Aquesta posició és pràcticament el 99% dels casos. Tot ja està al voltant de la setmana 34-36, com el nadó és molt gran, és difícil que hi hagi canvis en aquesta posició. Però sempre pot haver-hi l'excepció que quan arribem en el part hi hagi canviat la presentació, però no és l'habitual. Altres presentacions més rares o poc freqüents és la de natges. D'altres més rares és la de natges, però que la presentació que veiem a la pelvis, la primera estructura que veiem és el peu. O inclús de vegades, ja, sobretot es veuen en embarassades que han tingut ja molts parts anteriors, aquesta presentació en transversa que a la pelvis de la mare està a l'esquena del nadó. El tercer que mirem és l'entorn del nadó, que és la placenta i el líquid. Com veieu, seguim la sistemàtica de la ecografia de segon trimestre. Doncs aquí podem veure, per exemple, doncs que aquesta presentació, la placenta està en la cara anterior i el líquid és normal. Aquí podem veure que la placenta, que és aquest gruix en color gris, està en la cara posterior. Aquí podem veure que és una placenta anterior-posterior, o sigui, el que diem lateral. Del líquid amniòtic fem una valoració subjectiva. Com us ha comentat la doctora Takeuchi, el líquid amniòtic ho produeix el fetus, és la seva orina, i subjectivament ja podem veure que és en quantitat normal. Però si tenim dubtes, doncs, també podem fer mesures per saber la columna del líquid amniòtic i saber si està dins del rang de normalitat. La placenta és important en aquestes setmanes detectar que no estigui una placenta baixa, que no estigui per davant de la presentació,
per prevenir possibles hemorràgies durant el part. La quarta cosa que mirarem, seguint la sistemàtica, és el creixement. Pel creixement, ja us ha explicat la doctora Takeuchi, que sempre fem les mateixes mesures, que és el cap, en la que mirem el diàmetre biparietal i el perímetre cefàlic, la mesura del perímetre abdominal, on veiem l'estómac i l'entrada de la vena umbilical, i, per últim, la mesura del fèmur. Totes aquestes dades introduïdes a l'ordinador ens donarà un informe i en aquest informe nosaltres mirarem doncs que estigui totes les dades dins dels percentils de normalitat, de creixement. De vegades, si veiem que a nivell d'extremitat hi ha una disminució d'aquest creixement, tot i que el pes sigui normal, o bé també a nivell de l'estructura cranial doncs hi ha una disminució d'aquest creixement, doncs són senyals que potser ens motiven a fer més estudi. En aquest cas, doncs, és un estudi que estem de 34 setmanes i ens surt un pes estimat de 2.400. Mirem els percentils de totes les biometries i veiem que compleixen els criteris del rang de normalitat. Seria un informe ecogràfic de creixement normal. També mirem l'anatomia, però és el que us he comentat abans. Com es tracta d'un nadó que ja té una mida que ja està ocupant tota la cavitat uterina doncs, i les bosses de líquid són ja molt petites, doncs ens és difícil tenir imatges tan precises com les que teníem a l'eco segon trimestre, però tot i així fem l'estudi de repàs anatòmic. Seguint amb la sistemàtica de les ecografies fetals, al tercer trimestre, el primer que farem serà comprovar vitalitat i mirar l'entorn, la quantitat de líquid amniòtic, la posició de la placenta i l'estàtica fetal, que en aquest cas seria en presentació cefàlica. Un cop estudiats aquests paràmetres, iniciem el repàs de l'anatomia. Comencem a fer talls transversals, és a dir, capturem imatges que ens divideixen el nadó en dues meitats, la superior, el cap, i la inferior, les natxes. I mirem l'anatomia del crani i del cervell, l'aspecte del perfil i la imatge de la cara. Mirem els grans formulars i realitzem l'estudi cardíac, tant en imatge en 2D com usant el doble. El següent tall és l'abdominal, on veiem la imatge en negre de l'estómac a l'esquerra. En un tall més inferior, veiem els ronyons amb dos costats de la columna. I, per últim, la bufeta de l'orina amb la imatge en color de les artèries umbilicals. En aquest tall veiem la imatge dels genitals, que són femenins, i fem l'estudi de les extremitats inferiors, amb el fèmur i els peus, i s'intenta tornar a mirar les mans. Finalitzem amb els talls sagitals, que ens divideixen el cos del nadó en dues meitats, dreta i esquerra, on mirem la columna i la imatge del diafragma, així com els ronyons, l'esquerra i el dret. Doncs ja hem fet el repàs anatòmic. I per últim, el que anem a estudiar és el Doppler. Què és el Doppler? Doncs al llarg del primer i el segon trimestre, les doctores ja us han explicat més o menys el que era. Però bàsicament el que estudia el Doppler és el flux de sang a través dels vasos. Serveix molt per l'estudi cardíac, aquest òrgan tan complex que, com ens explica la doctora Takeuchi, ens estem molta estona doncs, revisant-lo, i també per veure la sang que li arriba al fetus a través del cordó umbilical, la sang que li arriba al cervell, la sang que li arriba a través de la mare, a través de les teves uterines. O sigui, és una tècnica que ens dona molta informació sobre el benestar d'aquest nadó. A continuació, també us poso un vídeo. L'ecografia Doppler és una tècnica especial que estudia el flux de la sang a través dels vasos. Serveix per escoltar el batec cardíac. I poder estudiar el moviment de la sang a través del cor del nadó. Quan la sang s'apropa al transductor, l'ordinador l'assigna el color vermell i quan s'allunya, el color blau.
així com la quantitat de sang que li arriba al nadó pel cordó umbilical. I el cervell. Gràcies per la vostra atenció.